El Servei d'Assistència Clínica de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi és un dispositiu assistencial que té com a objectiu atendre la demanda de tractament psicològic de nens, adolescents, adults, parelles i famílies que ho necessitin i que en el moment de la consulta no puguin assumir els honoraris habituals. Està dirigit a totes les persones que busquen un tractament psicoanalític o psicoterapèutic i especialment als estudiants universitaris o professionals sanitaris i educatius que treballen amb l'atenció a altres persones. El SAC està integrat per psicoanalistes de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi i de l'Institut de Psicoanàlisi. La Societat Espanyola de Psicoanàlisi és membre de l'Associació Psicoanalítica Internacional. Tots els psicoanalistes compten amb una formació acreditada i experiència en serveis de salut mental, tant públics com privats. Els tractaments es realitzaran a les seves consultes privades. Com accedir al SAC? Poden entrar a la pàgina web de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi, www.sep-psicoanàlisi.org. Dirigir-se a l'apartat Busca psicoanalista i omplir el formulari de sol·licitud del Servei d'Assistència Clínica. A partir d'aquell moment, el SAC atendrà la demanda el més aviat possible.